Édouard Manet recrea en aquest quadre el tema de la conversa, que ja havia aparegut anteriorment en la història de la pintura. Però transforma les divinitats fluvials en parisencs de vacances i el concert en un esmorzar a l'aire lliure. Compon una imatge històrica segons els valors de la consciència moderna. L'escena narra el final d'una sessió de pintura a l'aire lliure, amb la model en actitud de repòs, conversant amb els artistes just abans de vestir-se, al costat de les restes d'un àpat. La dona nua és Victorine Meurent, la model predilecta de Manet. L'home que té a davant amb un bastó a la mà és Eugène Manet, germà de l'artista. I l'home de darrere és Ferdinand Lenoff, escultor holandès, germà de Suzanne, la noia ajupida del fons. Les figures, vistes en escorç, es presenten com a zones planes de color, sense clarobscurs, només amb lleugeres variacions respecte de la llum absorbida o reflectida. Així, el cos tou i radiant de la dona contrasta amb els marrons, negres i blancs dels vestits, com ho fa la nuesa dels peus de la model amb les sabates del germà de Manet. La llum no és un raig que fereix les coses i els cossos, accentuant les parts sortints i deixant a l'ombra les entrants. La quantitat de llum forma un tot amb la qualitat dels colors. Aquesta pintura trenca amb la perspectiva acadèmica renaixentista i tracta la profunditat del quadre a partir de taques de color i efectes atmosfèrics, amb una major claredat al fons. El paisatge té una estructura perspèctica, amb talons laterals arboris i tres obertures sobre la llum del fons. Però l'aigua, l'herba i els arbres formen uns vels transparents que se superposen en zones més o menys denses de penombra verd i blava. Les fulles verdes es reflecteixen a l'aigua, de la qual s'evapora l'atmosfera colorada pel verd dels arbres. En aquest joc mòbil dels vels de l'aire, les notes intenses de les figures constitueixen l'estructura portadora de tota la composició. Malgrat que no s'aplica la llei dels colors complementaris, com faran els impressionistes, tot el seu espai pictòric està entreteixit per aquestes relacions. Així, per exemple, la natura morta dels vestits i la fruita del primer terme. El blau cel de les teles i el verd de les fulles, colors freds, adquireixen valor en contacte amb els grocs del pa i el barret de palla i amb el vermell de les fruites, tons càlids. Les aportacions artístiques d'aquest llenç no van ser reconegudes al seu temps i la pintura va ser molt criticada i qualificada de vulgar i grollera.